Senyores i senyors, avui a la Colla del Xemesí anem a oferir-los un concert dins de la 41a edició de la campanya Retrobem la nostra música. El d'avui serà un concert atípic, ja que no tindrem públic, o almenys no el tindrem així en directe amb nosaltres, fent-nos companyia i recolzant-nos com sempre els tenim. Encara que no estarà així presencialment, estem segurs que ens fan costat des de les seues cases i gaudixen tant d'escoltar-nos i veure'ns tocar, com nosaltres d'oferir-los la nostra música. Però anem per feina. La Colla del Xemesí comença per allà l'any 2000, però no va ser fins 2006 quan Antoni de l'Assumpció va agafar la direcció de la colla. Esta agrupació sempre s'ha caracteritzat per dolçainers i percussionistes apassionats pels seus instruments. I ho demostrem cada vegada que fem un assaig, o eixim al carrer amb concerts, cercaviles, processons o actes diversos en els que participem. Avui els anem a oferir un recull de peces diverses, començant per Màlaga Doctor Montoro, d'Antoni de l'Assumpció, peça dedicada a la falla Màlaga Doctor Montoro amb motiu del seu 40 aniversari i en homenatge a la famosa cercavila d'Enric Gironès, Madomà. Manuel i Anna, d'Antoni de l'Assumpció, bolero composat per a Manuel i per a Anna, amics del compositor en el dia del seu casament. Benú, marxa composada per Miklós Rozsa. Lutira Liaga, d'Antoni de l'Assumpció, obra dedicada a Vicente Atanasio, amic del compositor. Continuarem amb els Cavallers Templers de Castelló, d'Antoni de l'Assumpció, i Carmina Burana, de Cal Hort. Finalitzarem el concert, com ja ve siguent tradició, amb la Muixeranga. Un fort aplaudiment per a la Colla del Xemesí, dirigida per Antoni de l'Assumpció.
Thank you.